Amb vòlei, l'Ushuaia i Eivissa segueix intractable en l'inici de la Superliga i ahir va sumar una altra victòria contra el Rio Duero de Sòria. Els eivissencs van fer el millor partit fins ara del campionat i van passar per damunt dels sorians, que en cap moment van donar la sensació de poder endur-se algun punt desviver ahir. Raúl Muñoz, amb 11 punts, va liderar el triomf. L'Ushuaia ha començat amb velocitat de creuer a Castellia. El equipo hizo un gran partido, o sea, ganarle como le ganamos a este equipo no es simple, no es sencillo, es un equipo difícil de jugar y nosotros hoy jugamos realmente muy bien. Hay que encajarlo con el sistema nuevo que estamos haciendo de trabajo grupal y yo creo que cada vez vamos a mejor porque para eso estamos trabajando semana a semana. Per part seva, el Camp Ventura també va guanyar el seu partit per 3-16-0. L'equip de Marcos Dreyer es va imposar amb comoditat al club vòlei mediterrani. Amb aquest triomf, els mallorquins sumen la segona victòria de la temporada i es col·loquen en quarts de la classificació amb 6 punts. El proper rival serà el Vecindario Canari. Era un partido para sumar los 3 puntos de esta manera y se ha entendido y se ha hecho. El equipo que vino aquí sin muchas pretensiones y jugamos muy tranquilos. Un poco sin ritmo porque no te devuelve muchas bolas, pero mejor que sea así. I tercera derrota en 3 partits de la Barca de Menorca. Ahir, a La Rioja, el conjunt de Belllorenç va caure davant l'Aro al tie-break d'un partit molt equilibrat. Les menorquines van forçar el 5-7 contra un dels millors equips de la Superliga. Bea Vázquez, amb 22 punts, va ser la màxima anotadora del vòlei Ciutadella.